Cuando hablamos de cáncer en conjunto, hay tres tipos. Los sarcomas proceden del tejido conectivo. Si viene del hueso, osteosarcoma. Hay así hasta 70 tipos distintos. És impossible curar algú si no saps el que és. Els malalts pràcticament mai saben qui som, els que hem fet el diagnòstic. De fet, molts donen per suposat que deu ser l'oncòleg o que deu ser una màquina. I el Hedgecoach, el que està descrit és que poden ajudar a adaptar-se a la teràpia. Jo m'he trobat a l'altre cantó, també. I sé el que és haver d'esperar-te 3 setmanes a un resultat i penses, ostres, què està passant a l'altre cantó perquè no això trigui 3 setmanes? ¿Cómo estáis? ¿Qué tal por Bulgaria? ¿Cómo ha ido la cosa? Bien. ¿Sí? Tienes a una persona con un problema grande, porque es un problema vital, que viene a la consulta, que a mí no me conoce de nada, yo no lo conozco a él de nada, y de ahí se tiene que generar una relación de confianza y muy intensa. Sí, biopsiarla o no, yo digo. Visita y eco. Verla, ¿no? Y verla. Visita y eco para acabar que te... El laboratori està bullint de coses. Som plenament conscients que trobem o identifiquem alteracions que immediatament sabem que li acabem de donar una opció de, jo què sé, 2 anys de vida més a una persona. Llavors marxes a casa, això ho saps, encara que estiguis a darrere, no hi ha problema.